preguntar-te només com està l'experiència d'estar al Calella Film Festival aquest any, fer aquí el podcast des d'aquí, com ha anat tot? Doncs ja fa unes edicions que venim al Calella Film Festival. Nosaltres és un festival obligat, és el Festival del Maresme, és un festival autèntic, proper, i nosaltres venim aquí a fer el nostre programa, el Bojos pel Cine, el programa que es pot escoltar a Ràdio Calella, a televisió, i fer aquest directe doncs, ha sigut apassionant. Què ens pots dir de Creatura, la pel·lícula d'avui? Què opines d'ella? Creatura és una pel·lícula atrevida, és una pel·lícula que per mi segueix la línia d'aquest cine que hem descobert quasi aquests últims anys, que nosaltres fèiem la conya quan parlàvem del Carràs, no? Parlàvem del neorealisme català 2.0, no? Carla Simón, la mateixa Clara Roquet, que a més és guionista de la pel·lícula també, no? La directora de Libertat, per mi una altra pel·lículassa, no? Una pel·lícula també rodada aquí a casa, directora d'aquí, tocant temes tabús, parla de la sexualitat femenina, de la descoberta de la sexualitat per un mateix, per una mateixa, temes que a vegades són complexes, que a vegades són difícils, que a vegades costa mirar-los de cara i que fan d'aquesta pel·lícula, per mi, com dirien en anglès, un must, no? Que s'ha de veure i s'ha de reflexionar amb cine com aquest, cine atrevit i cine potent com el que ens presenta l'Helena Martí. Ja per acabar, quins plans teniu com a bojos del cine, pròxims festivals, pròxims projectes que teniu? Doncs ara venim d'una època molt festivalera, perquè venim de Sitges, estem a Calella, aquest any no hem pogut estar amb el Filmets de Badalona, estem a Cardo Terror també, ve el Terror Molins, que també és un festival on sempre hi anem, i seguir festivals, seguint sales de cinema, recomanant pel·lícules, animant a la gent, promocionant el cine, que és el que a nosaltres ens interessa, que la gent anem al cine, que les plataformes també estan molt bé, però toca ajudar la indústria i sobretot ajudar les sales de cinema, que són les que anem perdent, cada dia en perdem alguna. Ara estem feliços que han reobert, com avui parlàvem al podcast, l'Espai Texas de Barcelona, que ens fa molt feliços que s'obrin sales, que tornem al cine, que a vegades hi ha gent que et dius que jo abans hi anava molt, però abans de la pandèmia, però ara fa 2 anys que no vaig al cine. Aneu al cine i redescobriu el que vol dir poder compartir amb altra gent d'aquesta experiència social brutal que vol dir veure una pel·lícula, una pantalla, de veritat, que és com l'ha prevista la direcció, com l'ha prevista l'equip que ha fet aquella pel·lícula, i disfruteu, proveu, aneu un dia i dieu, és que val la pena, és que val molt la pena. No us ho perdeu.